Nosaltres no venim d'un silenci antic i molt llarg, sinó d'un brugit que entre crits i imatges ens ha silenciat les paraules. Venim d'una escola que mai ens ha ensenyat a conjugar el nosaltres, i tanmateix ens hem reconegut i estem somiant juntes. Venim de les frases aferrades al potser, demà, allà, però ens hem afirmat en l'aquí i l'ara. Venim del meu, el teu i el seu, però hem comprès que compartir és ampliar horitzons i guanyar matisos. Venim d'una escola que ens ha ensenyat a resseguir i a pintar sense passar-nos de la ratlla, però hem après que transformar és precisament passar-se de la ratlla. Venim d'un món que classifica les persones comptant-ne els diners, però nosaltres hem posat les persones com a unitat de mesura. Venim dels contes de l'home del sac, de reis i de princeses, però viatjant hem conegut en Robin Hood, en Peter Pan i el zoo d'en Pitus. Venim d'un món de consum, d'usar i tirar, però nosaltres volem arrelar com els arbres i créixer ben amunt. Venim dels somnis de lluitadores i lluitadors, dels que van resistir darrere les barricades, dels que no van callar davant el pacte del règim, dels que van dir que un altre món no només és possible, sinó que és necessari. I hem après que només s'aprèn caminant i que caminar ja és vèncer.